Un vell clam per una reivindicació històrica. La d'avui és la tercera vegada que l'executiu de Sánchez ho intenta, l'enèsima per a milers de catalans que fa dècades que reclamen que la llengua sigui oficial a Europa. Des d'aleshores han estat diversos els intents de parlar català des de Brussel·les. Llengües minoritzades, íntegrament en català. That is not possible. Però tots els esforços han estat frustrats. I estimen en català que sàpiga que no està sent interpretada. Que és la meva llengua materna. Que sepa que no està sent interpretada. Esquerra va aconseguir esgarrapar el compromís a la taula de diàleg entre governs, però la carpeta no es va reactivar fins al 2023, quan Junts la va posar com a condició per donar suport a Francina Armengol com a presidenta del Congrés. Acabada la votació, el ministre Álvarez no es va fer esperar i va demanar per carta al Consell de la Unió Europea incloure com a llengües oficials el català, l'euskera i el gallec. Hemos puesto en marcha aquí, en Bruselas, la reforma del reglamento número 1 sobre el régimen lingüístico de la Unión Europea. Amb aquesta promesa, el govern espanyol també va activar la maquinària diplomàtica amb reunions i contactes al més alt nivell. El Gobierno de España ni yo, como ministro de Unión Europea, vamos a abandonar el combate por conseguir esa oficialidad. Però les negociacions encara no han donat fruits. Els falta madurar, diuen veus reticents a Europa. I és que a la vegada que l'executiu, el Partit Popular també ha desplegat una contraofensiva per convèncer els socis europeus de fer descarrilar l'oficialitat del català. La partida és difícil, però no està acabada.